Bueno, simplemente en nombre de l'àrbitre de Sant Gerard, moltes gràcies per ser tots aquí, per l'assistència, i moltes gràcies a la Montserrat que ha pogut venir a parlar, i excusar també a la Maite i a la meva mare, que avui tenien un personatge de comerciari. I res, avui comença aquest cicle de xerrades que es faran entorn de les adoberies que ha organitzat el col·lectiu AMES, en col·laboració amb HBIC, i bueno, la xerrada l'explicarà l'Helena. Moltes gràcies per venir. Bé, des del col·lectiu AMES també us volem donar les gràcies per estar aquí i acompanyar-vos, i volíem aprofitar aquesta xerrada de la Montse per presentar-nos com a col·lectiu, perquè segurament molts de vosaltres no ens coneixereu. AMES és un col·lectiu que neix arrel de la FAM 2015, organitzada per HBIC, sobre interessos públics i creació col·lectiva, a partir d'un taller de reciclatge urbà que estava dirigit per l'arquitecte Santiago Cirujano. Des de llavors, des d'AMES, treballem per reobrir en el si de la ciutadania el debat entorn de les adoberies, des de la consciència de la importància que té aquest espai en termes d'arquitectura, cultura, etc. AMES és un laboratori d'idees i de pràctica d'acció ciutadana en què la col·laboració i la participació s'estableixen com a eixos centrals tant en la recuperació d'aquest espai abandonat o en desús com en la dinamització del patrimoni cultural que suposa. Avui, de forma simultània, encetem els exercicis subversius. Un projecte de mediació educativa que ha estat seleccionat en la convocatòria de Sala de Jove i que es desenvoluparà al llarg d'aquest 2016 amb la col·laboració de diferents agents, institucions, entitats. Ens acompanyen doncs, avui una part d'aquest col·lectiu, són els alumnes de tercer de l'IES La Plana, que estan aquí davant a primera fila, i que almenys doncs, investigarem quins són els agents i els interessos que durant els anys s'han donat cobuda a les empreses. Agraïm doncs, a la seva col·laboració, la del centre, i en especial la de la Júlia Pamos. La xerrada de la Montse dona el temps de sortida a la nostra aposta per construir i compartir eines d'acció i reflexió social i cultural. Bona tarda i també gràcies per ser amb nosaltres. D'entrada, ens sembla que quan volem saber l'estat actual de tot plegat, hem de fer una mirada enrere i veure si coneixen l'origen. I és per això doncs, que comencem tota aquesta tanda de xerrades formatives amb el títol de el valor patrimonial i arqueològic de les adoberies. Per fer-ho possible, tenim aquí nosaltres la Montse de Roca Figuera. La Montse de Roca Figuera és llicenciada en Història, especialitat d'Història Antiga i Prehistòria per l'Universitat de Barcelona, i també màster en Arqueologia Medieval. Volem destacar de les seves publicacions el que serien els orígens ibèrics a partir del territori dels antics lleidatans, i també ha col·laborat amb altres publicacions, com serien els 25 anys de recerca de l'esquerra, i 25 anys de recerca i 2.500 anys d'història. Després d'Esperança Ferro, també, i d'altres publicacions. També ha col·laborat en diferents articles per a congressos i revistes divulgatives i especialitzades. També ha fet visites guiades a diferents jaciments de la comarca. Actualment la Montse és professora del Col·legi Espanyol de Vic i també col·labora amb la UBIC sent professora i coordinadora del curs Arqueologia, Excavació i Experimentació Arqueològica d'aquesta mateixa universitat. També ha estat vocal d'Arqueologia del Patronat d'Estudis Usonencs i des del 2010 que és la presidenta del Centre d'Investigació Arqueològica d'Osona.
També és vocal del patronat de la Ciutat Antiga de Vic. El que també voldríem ressaltar, i més que res de la Montse, que és una gran comunicadora, i a banda de la llarga trajectòria arqueològica que porta al darrere, és una persona que sent el que fa, viu la seva feina i també s'emociona fent-la. I el que és més encara, fa sentir, viure i emocionar els altres. Des del col·lectiu Amés, quan se li va proposar de venir aquí amb nosaltres, va dir que sí, però amb un sí en majúscules, perquè és una persona que abans que res aprecia i estima el que l'envolta i també aprecia i estima el qui l'envolta. Per tant, gràcies Montse per ser aquí amb nosaltres i per fer possible que puguem gaudir d'aquesta teva intervenció. Endavant. Moltes gràcies. També sí que voldria sobretot agrair al col·lectiu de Veries Més i molt en especial a la Rosa Campalans, que són companyes de feina fa molts anys i que hem sigut cotutores durant molt temps i tot plegat, doncs l'ocasió de poder venir a parlar i de que, bé, de que fos ella que m'encarregués aquesta feina, que aquest és un, com ja m'agrada el tema, perquè aquest és un dels motius de que sí que vaig dir un sí de seguida. Penso que entre companys es tracta d'ajudar-nos i quan es tracta d'ajudar-nos, sobretot en el tema de defensar el patrimoni, penso que encara hi ha raó de més per posar-hi tota la nostra part. També us he de dir una cosa, heu vist, la Rosa ha explicat que havia escrit els meus llibres i heu vist que no n'he escrit cap sobre les adoberies, perquè sí que realment és una mica accidental el fet que m'hagi posat a parlar de les adoberies, però diguem-ne que aquest no és el meu tema de recerca. Jo em dedico sobretot a l'arqueologia ibèrica i alguna vegada una mica a l'arqueologia romana, però tot el món més modern sí que és una mica col·lateral. Sí que fa molt temps, per això, que vaig manifestar, perquè una vegada vaig manifestar públicament, que el meu interès per les adoberies en una entrevista amb un estudiant que feia el seu projecte de màster i que va entrevistar demanant l'opinió sobre les adoberies, va penjar aquest vídeo meu a internet que li trobareu i a partir d'aquí doncs m'han anat demanant coses sobre les adoberies i mira, mira d'anar col·laborant, doncs n'he anat aprenent una mica. Però sí que us he de dir que tot el que us explicaré avui no forma part, perquè penso que és important dir cadascú el seu, no forma part de la meva recerca pròpia, sinó que jo ho he tret de la recerca d'altres, és a dir, a les adoberies hem de parlar, doncs, per exemple, de tota la feina que ja hi va fer en el seu moment, la feina històrica que ja hi va fer en el seu moment el doctor Junyent explicant tot el tema de l'estructura de l'urbanisme medieval. També hem de parlar de l'arquitecte Miquel Surinyac, que ha fet un estudi molt profund i que quan va dissenyar el pla especial de la Ciutat Antiga doncs, hi va donar un paper molt important. També hem de citar tota la feina que es va fer arrel de tot el col·lectiu de Salvem les Adoberies. Hem de parlar de tots els arqueòlegs que han intervingut en diferents moments a les adoberies, l'Anna Bolme, l'Anna Mestres, la Carme Sobiranes, etc. que han intervingut. Evidentment hem de parlar de tots els estudis que ha fet sobre Vic, la doctora i Montvic. Per tant, tot el que jo us explicaré, tot el que es va fer a través de la declaració del Bessic, tot el que jo us explicaré, diguem-ne que ho han estudiat altra gent, i no jo. Però sí que em semblava que era important, doncs, donat que les adoberies són un tema doncs, candent i tot plegat, sí que penso que és important que hi hagi una mica la nostra base. I sobretot perquè hi ha jovent i perquè és un tema que suscita una mica de debat i que hi ha molts interessos, sí que voldria començar dient que, esclar, quan parlem de les adoberies se'ns en poden dir moltes coses. Per què? Quan parlem de preservar aquest espai, que el tenim aquí davant, no cal que mirem les diapositives, tenim el directe aquí davant, quan mirem aquest espai, algú ens pot dir, sí, però total, les adoberies no són antigues. Perquè les adoberies ara, com les tenim, moltes es van construir només durant el segle XIX. Però el que tenim ara, no són, a més, no són cases nobles, són edificis molt senzills. Perquè les cases més importants de Vic en aquesta època hi ha cases molt més maques que estan posades en altres llocs, per tant, poder no són importants, això us ho sentireu a dir i us ho diran. Fixeu-vos si s'ha arribat a dir que va haver-hi un moment a la ciutat
que es va decidir per eixamplar la Rambla i perquè la muralla es veigués molt més bé, tirar a terra tota la franja de darrere de les adoberies. I sort que hi va haver un col·lectiu ciutadà que ho va intentar salvar. Per tant, i segurament, delicte, potser no se n'hauria comès, no és delicte el que busquem, però vull dir, potser no se n'hauria comès perquè estan molt velles, perquè hi han afegits, perquè arquitectònicament poder tenen poc valor, pel que sigui. Però és que el primer que hauríem de pensar, i per això volia començar així, és dir, de què parlem quan parlem de les adoberies? No només estem parlant d'uns edificis que ara tenim aquí molt vellets, i no només es tracta de recuperar aquests edificis i de fer-los amacos, i no només es tracta d'això. Parlem de moltes coses quan parlem de les adoberies. Primer, quan parlem de refer alguna cosa a les adoberies, penseu que estem parlant d'una oportunitat única, i ara sí que tiro cap a l'aigua al meu molí, perquè aquesta part sí que m'interessa molt, molt especialment, una oportunitat única per conèixer l'estructura de la ciutat romana d'Auge. Una de les coses, un altre dels deutes que tenim molt importants amb Vic, és que recordeu que a Vic tenim un gran temple romà. Aquest gran temple romà és únic a Catalunya. Hi ha una Catalunya que es pugui visitar, dos a Espanya, comptant Catalunya i tot Espanya, per tant una altra Espanya, i una altra Portugal. La península Ibèrica n'hi ha tres, el d'Espanya és a Mèrida i el de Portugal és a Évora. N'hi ha tres. Un el tenim a Vic, i en canvi a Vic tenim una importància, tenim un edifici tan important del temple romà i de la ciutat que envoltava aquest temple, pràcticament no en sabem res. Per què? Perquè sabem moltes petites coses, però són tan petitones i han estat tan fetes malbé que no tenim la manera de poder-ho veure tot. Ens sembla, ja us explicaré, que el barri de les adoberies, si es refà, com que amb la refeta del barri de les adoberies, amb la implicació en el barri de les adoberies, evidentment caldrà fer totes les intervencions arqueològiques que es necessitin per fer les obres, etc. Això ens donarà també una oportunitat única per conèixer coses de la ciutat romana, perquè com que la ciutat romana sembla que estava en pendent, després ho explicaré, clar, aquí segurament s'hauran acumulat restes romanes que ens permetran entendre moltes coses sobre aquest origen històric tan important de la nostra ciutat. Per tant, quan parlem de les adoberies, en primer lloc parlem d'això, de l'oportunitat per conèixer l'estructura de la ciutat romana i com anava, com funcionava la ciutat romana. En segon lloc, quan parlem de les adoberies, parlem de les adoberies històriques, les que ara ja no hi són. Quan es va fundar Vic, la ciutat de Vic, a principis de l'edat medieval, els documents ja ens parlen d'un barri adober, ja ens parlen que aquí hi havia un barri que era un barri que es dedicava al treball de la pell, que era el barri de les Clotes, que va en paral·lel amb tota la història de Vic. D'aquest barri en tenim alguns documents. Quan s'arreglen les adoberies, probablement en trobarem les Clotes, les Calcineres, totes aquestes estructures que van associades al riu i que ens podran dir moltes més coses sobre aquest barri originari de Vic. Va? També parlem de la destrucció dels barris que es va produir al segle XVII, que després us explicaré, i que va fer que tota aquesta part d'aquí, aquí al costat tenim el baluart, tota aquesta part d'aquí quedés com una part buida per defensar la ciutat en les guerres modernes. I tenim un tros de baluart aquí, i que això va provocar la destrucció de totes les adoberies, que quan es van refer a partir de finals del XVII, principis del XVIII, van agafar la fesomia actual. Per tant, es va tornar a construir com a barri, amb l'estructura que té ara, que és que té molt interès, no només arquitectònic, sinó sobretot etnològic, és a dir, està declarat bé sim com a barri d'interès etnològic. Això vol dir que no és només important els edificis que hi ha, no només hem de restaurar els edificis, sinó que el que hi ha, el que hem de veure és que el barri ha de mantenir l'aspecte d'un barri adober, i per això és tan difícil la seva restauració, però per això és un repte tan important també, perquè el barri està declarat bé cultural d'interès nacional, que és una figura de protecció que otorga la Generalitat de Catalunya i que protegeix tot el patrimoni cultural català. Per tant, quan parlem de les adoberies, no només parlem de quatre cases en ruïna, sinó que parlem de quatre temes molt importants pel patrimoni històric de Vic. I per tant, comencem pel principi i anem a explicar cada un d'aquestes fases. I començarem per explicar, no us explicaré tota l'aula romana, ni molt menys, però sí que, si aquí no ho vaig fer, vaig girant, sí que us volia explicar una mica el paper de les adoberies, d'aquest barri de les adoberies a l'aula romana. Si ens situem aquí,
us adonareu que el barri de les Adoberies el tenim aquí, ho veieu tothom, més o menys. El barri de les Adoberies el tenim aquí. Si ens mirem aquesta fotografia aèria, ens adonem que aquí la ciutat fa com una línia recta. Just en aquest punt d'aquí hi tenim tres o quatre pedres en el carrer de l'Albergueria que sembla que haurien pogut formar part de l'antiga muralla d'allí. Se'n sap molt poca cosa, l'antiga muralla de la ciutat d'Àustria. Les ciutats romanes eren quadrades. La hipòtesi que tenim actualment és que d'aquí fins aquí, pujant pel carrer dels Aluders, trencant cap al cantó de la plaça de l'Estudiant i tancant cap aquí pel temple romà, per darrere del temple romà, pel carrer de Cardona, que és on canvia la direcció de la ciutat, a partir d'aquí tindríem l'estructura de la ciutat romana. Com veieu, una de les hipòtesis que hi ha actualment és que la ciutat romana d'Auso segurament tindria aquesta estructura, més o menys. Dic segurament, dic no ho sabem, perquè això és com, quasi bé, com trobar quatre peces en un puzzle de 500, eh? Però perquè ens entenguem, sí que sembla que tots els elements van cap aquí. La ciutat, si us hi fixeu, quan baixeu del temple romà cap aquí baix a les Adoberies, tots ja heu notat que heu fet baixada, eh? I per tant, si heu fet baixada, vol dir que tot això és un pendent molt suau que va des d'aquí dalt i que va baixant suaument cap al riu. Això és molt important des del punt de vista de la conservació de les restes arqueològiques. Si realment això forma part de la ciutat romana i realment aquesta part no ha estat gaire tocada perquè ha tingut una mateixa funció durant el segle XVII, no van pas anar a buscar la roca, segur que ho van tirar a terra així per riu per allà per sobre, i per tant aquesta part és més baixa, segurament els sediments de la ciutat es poden haver quedat acumulats. Per tant, l'excavar totes aquestes zones, molt probablement trobarem molta informació sobre la ciutat romana. De fet, la miqueta de coses que s'han fet ja ens ho demostra. I ara les explico. Fixeu-vos. Us ensenyo, perquè aquí hi hauria, en vermell, us he posat una mica el que molt hipotèticament i molt alt per alt podrien ser els dos grans eixos viaris de les ciutats. Les ciutats romanes sempre tenen dos grans eixos. Un és el Cardo, que va de nord a sud, i que probablement podria passar per aquí. Els he fet passar pel centre, una mica a partir de les restes arqueològiques i una mica perquè aquí hi ha el temple romà i, per tant, segurament la hipòtesi més plausible és que el temple romà estaria al fòrum, per tant, al centre de la ciutat. El Cardo, antigament, se'l feia passar per aquí, però es va trobar una làpida aquí, que ja us explicaré, que sembla que la via anava per aquest cantó d'aquí, per tant no sabem si en dos moments hi ha dues vies o si el carro anava més inclinat. I el Decumanus Maximus, que segurament passaria des del carrer de la Ramada, cap al carrer Sant Miquel, carrer de Bassoles, i que aniria, passaria pel carrer Escorial, diguem-ne, cap al carrer dels Caputxins, de Sant Joaquim, vaja. I aquesta seria una mica l'estructura de la possible ciutat romana, una possible estructura. Ja us podeu imaginar que si es pot intervenir en tota aquesta zona, ja us podeu imaginar la gran importància que té el barri de les Adoberies, no només per ell mateix, sinó pel coneixement de la ciutat romana. No sabem si en l'època romana, en aquest barri, ja s'hi feia activitat de la pell. Podria molt ben ser perquè hi ha el riu, perquè a més a més té una tradició molt gran. No ho sabem, però sí que sabem que serà una zona important. Només per contextualitzar això, us dic només a veure quins elements tenim ja aquí mateix, que us els ensenyo aquí, però que podríem anar-los girant allà, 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 aquí mateix, coses d'època romana que s'han trobat que ens demostren que realment és tan important aquesta zona pel coneixement de la ciutat romana. Mireu, els camins aquests que us deia, el Cardo i el Decumanus, els camins quan surten de les ciutats, al costat sempre hi tenen les necròpolis, les tombes. Els romans no enterraven mai dintre de la ciutat, estava prohibit. Els romans sempre tenien la part dels vius i la part dels morts. I els morts sempre es col·locaven al costat dels camins, és a dir, els camins d'arribada. Quan arribaves a la ciutat, el primer que et trobaves era de banda i banda del camí tots els cementiris, totes les sepultures de tota la gent d'aquella ciutat. Era una manera de dir, els morts, quan tens enterrats els teus morts en un lloc, és que tu pertanys en aquella terra. I llavors aquesta idea és una idea que es torna a tota la ciutat romana. Per exemple, molts ja heu visitat Tarragona, recordeu que la Torre dels Escipions està sobre la Via Augusta i és un dels molts monuments funeraris sepulcrals que ja està molt lluny, però que acosten fins a Tarragona. Doncs aquí, quan es va construir la fàbrica de Can Colomer Montmany, el doctor Junyent va estar aquí en l'excavació, s'hi van trobar, aquí al costat, en aquest solar que teniu aquí, s'hi van trobar 16 tombes
que corresponen a 16 persones enterrades de l'època romana. Algunes d'aquestes tombes les podeu veure, perquè en aquella època, com que era una excavació molt antiga, encara no es conservaven tots els morts, molts van anar a parar al cementiri, però una de les tombes més boniques que va quedar, que és una tomba amb un sepulcre de plom, es pot veure al Museu Episcopal de Vic. S'ha de demanar, perquè està en un lloc que no és de la visita pública, heu d'anar a la que se'n diu les galeries d'estudi. Però sí que es pot veure que és aquesta tomba, que és una tomba molt curiosa, perquè a més, si mai us l'aneu a mirar, mireu, veureu que aquí, té tota aquesta part de la mandíbula que la té tota tacada de verd. I és perquè els romans creien, o que creien en el regne de l'Hades, el regne d'Hades, doncs per passar al regne d'Hades havien de passar per una llacuna, que és la llacuna Estígia, i havien de pagar el barquer per anar cap a la llacuna. Per pagar el barquer, en els morts els enterraven amb una moneda entre les dents. I en aquesta, ja té una moneda es havia desfet, però té tota la taca verda del bronze que s'ha desfet de la moneda. I per tant, això demostra clarament que és romana. Doncs és aquí mateix, es va trobar aquí mateix, aquí. Tot aquest edifici una mica més enllà, perquè vegeu que no estem parlant d'un lloc gens bo. També es va trobar un altre tipus de tomba, aquesta té plom, etc. A tota aquesta àrea d'aquí. Amb aquesta no només es va trobar els morts, sinó que els morts van altre complicats de jugar, les dues peces que estan al Museu de Vic, que són dues peces de vidre, que són trobades també aquí, aquí mateix. Perquè veu la importància de documentar i de trobar les coses. Avui no hi són, però com que es va fer bé i es van poder preservar, avui ho sabem, que les podem anar a trobar al museu tranquil·lament, sense necessitat que s'hagi de perdre. I l'última troballa que es va fer, que ha estat recentment publicada per la imatgesa de Gerard Gutiérrez, fa molt poc, és que aquí, quan s'han fet aquestes cases d'aquí del portal de Caral, aquestes cases vull dir, aquestes cases d'aquí al costat del portal de Caral, quan es van fer les obres de les cases, es va trobar un tros de paviment d'època romana, un trosset de paviment mal fet, perquè era molt desgastat, etc. Però quan es va excavar, es van començar a haver de treure les lloses per poder-hi construir les cases, quan van girar una de les lloses era aquesta, que ha estat publicada fa molt poc, que és una llosa, com veieu, que té una inscripció romana i que és molt important, i que ens parla d'un senyor que no sabem com se diu, però que és fill d'un senyor que es diu Marci, que és de la tribu Galèria. La tribu Galèria és una tribu que té molta gent, hi ha molta gent de la tribu Galèria a Barcelona, se sap molt, que va ser d'Ubir Quinquenal a la ciutat de Vic, és a dir, que va tenir un càrrec a l'Ajuntament d'aquella època, per dir-ho d'alguna manera ràpid, que era de la Gens Cornèlia, per tant, les famílies doncs eren molt importants. No és l'únic Cornelius que tenim a Vic, tenim una Cornelia Nigrina també que ens surt en una altra inscripció que s'ha quedat, i bueno, i sabem alguna cosa, que era edil i no sabem els anys, no ens ha quedat més tros dels anys. Però el que és important és que aquesta inscripció sembla que és la més antiga que tenim actualment. També va sortir d'aquí, d'aquest cantó que tenim, és la més antiga de Vic. Per què? Perquè segurament això era una làpida de la necròpolis, que quan van fer el segle III després de Crist van fer unes obres a la via, aquells morts havien quedat oblidats, i van agafar la làpida per reaprofitar-la. I per això s'ha trobat. I es sembla que podria correspondre a un dels primers habitants de la ciutat d'Auso, i per tant era un dels habitants importants. Us dic això perquè, esclar, aquest camí, que és allà, ja us podeu imaginar que aquest camí va cap aquí. I per tant, evidentment, entrar a la ciutat per algun cantó d'aquest barri de les adoberies, que si s'hi fa alguna cosa, cal tenir en compte que cal preservar l'arqueologia. Perquè no pot donar la informació importantíssima. Només els quatre tastets que hem fet ja ho veiem. Aquí només us poso una cosa important, només un mapa, aquest és un mapa molt antic. Fixeu-vos que és el mapa on hi ha projectat el carrer de Verdaguer i l'estació del ferrocarril del fons, és un mapa del segon meitat del segle XIX. I només us el poso perquè vegeu, és un mapa on ha quedat molt fossilitzat com era Vic des de l'època medieval. I veieu la importància que té, com es nota, la importància que té el barri de les adoberies. Aquí, tot aquest tros que està negre, això que veieu aquí, és el que estava envoltat per una muralla que en el segle XVI se'n deia la muralla del Morro, que us en parlaré després. I aquí només vull que vegeu com aquesta línia recta que jo us he posat com a línia
de fronterera de la, com a l'Índia de final de la ciutat romana, doncs perquè veieu que ja es va mantenint al llarg del temps, per tant, que no és una cosa que ha sorgit ara, que en els mapes més antics de Vic ja hi surt com un límit important de la ciutat. Ah? I només altres petites excavacions que s'han fet a la zona, us he de dir que a totes i cadascuna d'elles ha sortit material romà. Per exemple, a Caladam, la zona que es coneix amb el nom de Caladam, és a dir, quan pugeu pel carrer dels Aluders, tota aquesta part d'aquí, que es va excavar per fer les cases noves que hi ha ara, doncs allà va sortir tant construccions, trossos de paret i això, com molt material d'època romana. A l'Atlàntida, sota l'Atlàntida, no van sortir estructures, però sí que va sortir també molt material d'època romana. Es va fer una petita intervenció a la doberia del Comú, que va fer, fa poc temps, a la doberia del Comú, ja us en parlaré, és la primera que hi ha, es va fer una petita intervenció a sota, i a part de trobar el pont que va estar tallat per fer la rambla actual, es va fer una petita intervenció al terra, només per mirar què donava de si el terra. Va sortir un sol fragment, però de ceràmica romana, o sigui que realment també en aquell cantó d'allà hi va sortir ceràmica romana. Va sortir una terra sigil·lat africana, que vol dir que se'n va al segle III després de Crist. I, a més, vam tenir ocasió de visitar la adoberia de la Tuta, que és una adoberia que no ha pogut ser excavada perquè el propietari ho ha fet més a la seva manera, però que ens ho va deixar veure. No hi veiem res dels materials, però sí que hi ha una sèrie d'estructures que fan pensar molt en el món romà. Per exemple, hi ha un gran dipòsit d'aigua excavat a la roca, que fa molt difícil que es pogués fer la tecnologia medieval, però probablement ha de ser interior, i hi ha un mur que té a la part de baix, un mur medieval, que té a la part de baix un parament que és fet d'un tipus de carreus que semblen que podrien ser d'època romana, els de baix de tot, que no s'aprecia gaire bé, i que molt probablement també podria, i a més a més segueix també aquesta línia que us deia, que va parar des d'aquest angle del carrer de les adoberies i que podria anar a parar cap al carrer de l'Albergaria, on hi ha també aquestes murades importants. Per tant, simplement, això era per documentar la importància de que sempre que parlem d'adoberies, no només parlem de les adoberies en si, sinó que parlem del potencial arqueològic que té la zona per l'estudi de les arrels originals de la nostra ciutat. I us he posat aquesta foto per acabar aquest espai, només perquè vegeu un espai que no diu res, que actualment no hi ha res, que no s'hi fa res, i per, ja que aquí som un col·lectiu reivindicatiu on es fan pluja d'idees i aquestes coses, per dir què costaria intentar començar engegant un projecte de recerca ben fet, arqueològic, en aquesta zona que no es molesta ningú, i que podríem començar, si es pogués fer ben fet, a veure si aquí hi ha estructures de la ciutat, sense comprometre els interessos de cap propietari privat, perquè no s'hi fa absolutament res, ens podria donar una mica els fils conductors i es podria, més endavant, doncs es podria doncs, ajudar a entendre quan es facin obres, a no encallar tant les obres en funció també del que es trobi. Si saps cap on van les parets, doncs ara es podrien fer moltes coses. Fixeu-vos que tot aquest espai és absolutament buit, el buit té alguna mica d'or, però en tots aquests espais d'aquí hi ha molts espais que podrien servir ben bé com a element per començar ja a rehabilitar el barri a partir de la seva pròpia recerca arqueològica. I no al revés, com se fa sempre, que llavors el que passa és que sempre els arqueòlegs tenim la culpa de que tot s'encareix, tot va malament, etc. No hi ha cap problema per començar a fer un projecte d'aquest estil sense necessitat ni de molestar ningú i en canvi d'enriquir tothom i de fer molt més fàcil la planificació de tot el que es pugui fer després. Va? Primera part. Segona part. Passem de l'època romana i anem a l'edat mitjana. Ja sabem que la ciutat de Vic, a l'edat mitjana, és molt antiga, des del final de l'època romana la ciutat de Vic es comença a trobar de seguida documentació. Tenim documentació més a més que és una ciutat com molt important ja des de molt antic, perquè sabem que com a mínim des de l'any 516, és a dir, en el segle VI després de Crist, la ciutat de Vic ja té bisbe. Per tant, no només és ciutat, sinó que és seu episcopal. Ho dic perquè n'hi ha cimosis a Catalunya, Tors, Empúries, n'hi ha cimosis a Catalunya. Per tant, també tenim un altre element important que val la pena tenir-ho. Doncs, en aquesta ciutat tan antiga, que es va creant, que sembla que sofreix una destrucció en època musulmana,
i que després doncs, és un dels punts en tota la comarca, perquè sembla que això va més ampli a nivell de comarca segons les últimes recerques, doncs és un punt important de la frontera carolíngia, des d'on es comença la reconquesta, sembla que Carlemany i els seus descendents restauren el bisbat i després restauren el comtat i tot plegat. Doncs en aquesta ciutat on passa tot això, sabem que un dels punts que de seguida està ocupat és el barri que es coneix amb el nom del barri de les Clotes. I si mirem el barri de les Clotes, comencem pensant amb el nom, ara això ho explicaré, comencem pensant amb el nom, ja veieu que el nom Clotes fa exactament referència als clots que es fan en el riu per netejar, assaonar, adobar la pell. Això sempre es fa amb clots en el riu. I el barri, ja des del principi, se'n diu les Clotes. I fixeu-vos, quan dic creix, creix de dues maneres diferents. Creix a dintre, que després seran les muralles, que en aquest moment també són les muralles més senzilles, creixen unes muralles, però sempre ja hi ha, des del començament, hi ha dos barris que neixen i creixen i viuen fora de les muralles, que són el barri de Santa Eulàlia, que és on ara hi ha el capdamunt del passeig, plaça del Carbó, església Santa Teresa, i carrers de Santa Joaquina de Verona, tot aquest tros és el barri de Santa Eulàlia, que també el tenim documentat des de l'origen de la ciutat de Vic, amb una església que ha desaparegut, que és un altre dels misteris de l'arqueologia que tenim a Vic. I l'altre barri que sempre surt des del començament és el barri de les Clotes. I aquí tenim aquest barri, que és el d'aquí, i que a més té nom d'adob de la pell des del seu origen. És a dir, qualsevol cosa que tenim relacionada amb aquest barri, ja ens surt amb el nom de barri de les Clotes. Per tant, està determinant la seva funció. Per tant, tot i que les adoberies aquestes siguin més modernes, aquí s'hi adobava pell com a mínim des del segle XII. I des del segle XII vol dir que tenim un document escrit d'aquest moment, i no va passar el primer dia que es feia pell. Per tant, segur que des del principi de l'edat mitjana aquí s'hi treballava en la pell. I per tant, tenim una sèrie de documents. Us dic el document més antic que tenim, que és aquest, l'any 1146 tenim a l'Arxiu Episcopal de Vic un document que ens parla ja del barri de les Clotes, dit com a Clotes. Per tant, és el primer document que ens parla que aquí un senyor compra una terra en aquest barri i a més, després d'aquest n'hi ha diversos d'altres que ens diuen que aquest barri i ens diu que està situat en el pendent entre el castell dels Montcada i el riu. I a partir d'aquí van sortint i que llinda amunt aquesta propietat, llinda amunt una altra, que d'un calciner, i arriba damunt una altra. Tots són paraules que fan referència en aquest barri. Doncs, en aquest ofici, doncs ja us podeu imaginar que des del segle XI-XII tenim aquest barri d'aquí dedicat a la pell. Què en sabem d'aquest barri? Doncs esclar, elements materials en tenim molt pocs perquè estan destruïts. Si s'arregla, si es fa un projecte de rehabilitació del barri, molt probablement aquest projecte es podrà enriquir amb la fase prèvia al sistema d'adoberies que tenim ara, perquè aquestes clotes són forats al terra, possiblement s'han conservat i possiblement, si es fa ben fet, algunes es podrien tornar a veure, es podrien tornar a veure els recs, es podrien tornar a veure tots aquests elements. Sabem això i sabem que a partir d'aquest moment hi ha molts documents que ens parlen d'oficis o de persones que es dediquen a oficis relacionats a la pell aquí en aquest barri. I ens parlen, una cosa molt curiosa, els primers que parlen de pell, els primers artesans que treballen la pell són els sabaters, són els primers que s'organitzen a Vic, són els primers que tenen el gremi. Els sabaters, ens parlen de blanquers, ens parlen de cuidaters, ens parlen de saonadors, ens parlen de tota una sèrie d'activitats que tenen sempre a veure amb el ram de la pell. Cal dir que en aquesta primera època medieval, normalment en aquesta gent se'ls anomena amb el nom de Magisterium Pellicerie o Peliparius, que vol dir paraire de la pell, peliparare vol dir preparar la pell, preparadors de la pell. Això què vol dir? Vol dir que en aquesta primera època de l'edat mitjana fins al segle XIV, el treball de la pell no era un treball especialitzat, sinó que el que era pelleter ho feia tot, des de ficar-se de peus al riu a netejar la pell fins a estendre-la. Se sap també que segurament quan s'estenia la pell en aquest primer moment l'anaven a penjar a la muralla, l'anaven a penjar en llocs alts,
la podíem anar penjant, no hi havia una infraestructura. La infraestructura era molt pobra i segurament es diu que en aquesta època es treballava, sempre de peus al riu. Però aquestes són les primeres notícies que tenim d'aquests parells. En canvi, a partir del segle XIV fins al segle XVII, a poc en els documents es va veient com el treball es va especialitzant i cada vegada van sortint més elements que fan referència a l'especialització. Va sortint cada vegada més diferenciat el sabater dels altres, i va sortint què és el blanquer, què és el que treballa la pell grossa, què és l'assaonador, què és el que fa que la pell un cop treballada torni a ser tova i es pugui utilitzar per fer material més delicat. Surt el cuideter, que més endavant es transformarà en l'aluder, que va ser una de les feines importants a Vic. L'aluder és el que fa aquesta pell més tova, més petitona. Les aludes són aquestes pells de xai que serveixen per fer plans, que serveixen per fer elements més delicats. I aquí tenim, doncs, per exemple, tot això. Una data important és en el segle XIV, el 1381 fins al 1438, tenim ja a Vic la primera confraria, el primer gremi. Tenim a Vic la primera confraria de gent dedicada a la pell. I llavors aquesta confraria dura fins al 1438, quan es creen ja diverses confraries diferents segons l'especialitat. Per tant, tenim diferents moments en què ja veiem que va creixent tot aquest ofici de la pell i es va especialitzant en tot el que és Vic. Només us he posat un exemple del 1359, un cas ben concret, perquè vegeu com la gent que estava en aquest barri treballava amb temes de la pell. Per què? Perquè en els documents, us l'he posat en matí perquè ho veieu, és un document d'una venda de terres de l'any 1359 que diu que afrontat, limita, a Poriente, per l'est, amb la calcineria, la calcinera, del senyor Bonanti de Clausi, que deu ser Bonant de Clos, devia dir-se Clos aquest senyor. Ciutadà pilotà, llavors a Miridia al sud amb la Riera, a Occident amb una altra calcineria, que aquest és del Tom, no sé si eren germans o no, però aquest és capellà de Vic, i al nord amb l'or d'en Pere de Tarnadella. Però vegem com els documents et van sortint, en aquests documents concrets et van sortint sempre doncs, noms que fan referència a l'ofici de les adoberies. Per tant, més enllà dels edificis, preservar el barri és preservar un ofici que està a Vic des de l'origen. I que és important. Només, això no és Vic, això és Fes, això és la Medina de Fes. Però no us l'he posada perquè, simplement perquè amb alguns podeu us recordarà, però simplement perquè ens imaginem, costa molt d'imaginar-nos moltes vegades com seria un barri d'aquests antics medievals primitius a Vic, com serien les adoberies. I hauria de ser una cosa similar a aquesta. Aquesta aquí no té riu, però s'ha conservat molt bé i és un lloc molt protegit, geogràficament, on el que realment et sobta quan hi vas és el Rodó. Però realment sí que es veu molt bé tot aquest treball. Fixeu-vos que això són les calcineres, on es treballa amb calç i fixeu-vos que són ben blanques. I això el que fa és treure tota la carn de la pell. I això seria més aviat, potser hi ha cosa de tint, però seria més aviat tot el tema de l'assaonador, tot el tema de les aludes. Aquí, per exemple, n'hi havia uns que ara aquí no es veuen, No es veu per allà uns que es veia ben bé qui tirava la gallinassa, que les aludes es fan amb mineral de l'un, però quan no en tens, els excrements d'alt també funcionen molt bé per estovar la pell. Doncs es veia ben bé com tirava la gallinassa en algunes d'aquestes piques. Però vegeu, com parlem de clotes, parlem d'això, i això, si es fa aquí, amb la revoltova que és la roca, segur que ha quedat marcat a la roca i que les podríem recuperar, i que és una cosa important. I només perquè vegeu el dur que era l'ofici de la pell, ja que es veu una persona, i com treballaven a l'edat mitjana aquí la pell, de peus al riu o de peus a la clota, ja com sigui, i netejant la pell, creant una gran porqueria al voltant amb unes olors terribles. I que quan es tracta de recuperar el barri de les adoberies, una de les coses que va alliberar a Vic de les adoberies també hem de tenir en compte són les males olors que es generava la pell, que tampoc ho podem tenir tota l'hora, i també s'ha de tenir en compte tots els adoberies. Només ho he posat així com a paral·lel d'aquest tipus de adoberies. Per tant, aquí, doncs, en aquesta època, aquí al costat del pont de Caral, devien anar-hi bé clotes d'aquestes, devien haver edificis molt més precaris, sustentals, coses d'aquestes, i la gent treballant a cada un. Només aquí s'hi van trobar algunes coses, aquest és el pont que us deia abans, perquè ja ho heu dit.
aquest barri que anava creixent en època medieval, arriba un moment que és destruït a causa d'una guerra. L'any, durant la guerra dels Segadors, és a dir, l'any 1640, resulta que ja sabeu que amb la guerra dels Segadors, doncs França i Espanya van quedar en guerra. I en aquesta guerra, a part de la guerra en si al front, hi havia moltes tropes de guerrillers, de galets, que se'n deien, que anaven a favor d'un barri o de l'altre. És a dir, els exèrcits espanyols de Felip IV normalment estaven instal·lats a les ciutats i es defensaven des de les ciutats, però hi havia molts miquelets que corrien per la zona que eren pro-francesos, per exemple, i que atacaven, entraven a les ciutats, feien rampilles, feien nosa en els soldats espanyols. Fins al punt que aquí, a Vic, va arribar l'arxiduc Joan Josep d'Àustria, que era un fill de Felip IV, no és el mateix de la batalla de Lepanto, un fill de Felip IV, que va arribar i que era el general de les tropes, i que es va adonar que Vic no es defensava per enlloc. I ell es queixava de que des de les mateixes cases, compteu les cases que hi havia aquí, es podia saltar dintre la muralla, i per tant que no es defensava per enlloc. I com feien moltes altres ciutats de l'època, França i tot arreu, va decidir convertir Vic en una plaça forta, que es pogués defensar d'una guerra, però ja no d'una guerra medieval com la muralla medieval, sinó d'una guerra moderna. I no sé si heu vist la Ciutadella de Barcelona, està destruïda, però vull dir les plantes, o la Fortalesa de Salses, o el Castell de Sant Ferran de Figueres, o la Ciutadella de Roses. Doncs diguem-ne que Vic van voler construir una fortificació en la versió més antiga, la versió 1.0, les altres són 2.0, 3.0, són més modernes, però en la versió primitiva, és a dir, de finals del segle XVII, es va voler construir una fortificació així a Vic. Aquesta fortificació es va encarregar d'un arquitecte català que es deia Joan de Borbó, que era a Barcelona, i es va construir això. Però aquest senyor, per construir-ho, va decretar que aquestes fortaleses, si us heu passejat pel castell de Sant Ferran de Figueres, és molt fàcil de veure, es defensen amb dues línies de paret. O sigui, la gràcia és que la línia t'entri dintre en el vall perquè el puguis aixecar per tot arreu. Llavors, això vol dir que la muralla havia, que es va decretar que es havien de destruir tots els barris de Vic fora muralla perquè quedessin com a espai defensiu de la ciutat. I es van tirar a terra. Va haver-hi moltes queixes perquè eren més de la meitat de les cases en aquell moment, quasi bé 400 vivendes, 450 vivendes de Vic, segons el doctor Junyent, es van tirar a terra, i es va deixar tot aquest espai buit. Van tirar a terra tot el barri de les Clotes, van tirar a terra tot el barri de Santa Eulàlia, i van tirar a terra l'església de Santa Eulàlia, que mai més s'ha sabut exactament on era i no s'ha trobat mai més. Vull dir que es va tirar a terra molta cosa. I es va construir, el príncep va començar a construir una fortificació que és la fortificació aquesta moderna. És a dir, perquè us hi fixeu, la muralla, si veieu, passa per aquí, això són les cases de darrere de la muralla, doncs es va tirar a terra tot això, es va tirar a terra, i es va construir al principi de la fortificació, era una fortificació amb una colla de baluars, aquí en teniu un. Si us mireu, si mirem el baluar directament, no, ara ho mirem aquí, però és que hem de fer tres tristes passes i el teniu aquí davant. És això on en el mercat medieval, i s'hauria de mirar que no es fes perquè és molt important, hi ha uns firaires que claven claus i lliguen els ponis, i s'hauria de mirar que no es fes. Ja ho dic perquè, com que vosaltres sou de per aquí i ho coneixeu, quan faci dieu, que això és un patrimoni, això és patrimoni, això és important, no es pot fer. Doncs aquest baluart, això, és una de les punxes del baluart del que hauria de ser aquesta gran fortalesa de Vic. Aquesta fortalesa, es va construir aquest baluart, sabem que se'n va construir un altre, que s'ha trobat només la punta del baluart, en el graig actualment del pavelló que hi ha al Col·legi Escorial, i que va ser un altre important. Aquest d'aquí és el baluart que se'n va dir de Sant Bartomeu, perquè hi havia l'Hospital de Sant Bartomeu aquí. El baluart que hi ha allà a l'Escorial és el que es coneix amb el nom del baluart de Santa Teresa. També sembla que es va construir, que l'he posat aquí perquè no en queda res,
un baluart aquí que ha quedat fixat en la... que ha quedat fixat en els planos però que no en queda res, que és el que actualment seria la Torre dels Caputxins, és a dir, el baluart dels Caputxins, i això havia de continuar per tot Vic. Però aquelles coses que passen, havien tirat tot a terra, la guerra es va acabar, la fortalesa es va quedar mig fet, i al cap de molt poc temps es va tornar a ocupar la ciutat. Quan es va tornar a ocupar tota la ciutat, evidentment, el barri de les Adoberies també es va tornar a ocupar, i és d'aquest moment que, ara ja no es veuen, que és que tenim les Adoberies modernes. És a dir, és en aquest moment que tenim el barri de les Adoberies que es va configurar i es va fent gran tal com el tenim actualment. A partir de finals del segle XVII, principis del segle XVIII, ja tenim una sèrie de coses. Tenim, per un cantó, que es configura l'urbanisme d'aquesta zona, amb els dos carrers, ja tenim documentat amb el seu nom, el carrer dels Aluders, el carrer de les Adoberies, tal com els tenim avui dia. Tenim, important, que l'any 1773, un senyor que era propietari d'un molí que està aquí, que per cert, aquí una mica més avall, que per cert, també l'hauríem de posar en el mateix paquet de les Adoberies, perquè també està caient i ningú hi diu res, que és el molí d'en Saborit. Un senyor que es deia Fèlix Saborit va decidir que necessitava aigua pel seu molí i va construir una sèquia, es va entendre amb els Aluders per fer que aquesta sèquia també donés servei als Aluders. I aquest, els de les Adoberies. I aquesta sèquia va ser molt important perquè va permetre fer molt més fàcil el treball de la pell. Perquè fins ara havien de treure les pells a fora per anar al riu, aquesta sèquia va permetre que l'aigua els entrés a dintre de les Adoberies. I de fet, els hi entra cap a dintre i tota la part aquesta que havien fet a l'època medieval a dintre del riu, la fan, la poden fer en els safarejos que hi ha a tot el sota de les Adoberies perquè entra l'aigua. Aquesta sèquia feta per Fèlix Saborit, ho sabem segur, perquè si voleu tenir l'ocasió de mirar-ho, jo a mi m'ho va explicar un senyor fa molt poc i em va agradar molt, aquí just al començament d'aquí ben bé sota el pont, una mica més cap allà, hi ha una placa on comença la sèquia, que a més ho diu. Diu, hi ha una placa petita de marbre que diu Fèlix Saborit me fecit, perquè som a l'època neoclàssica, això és aquest tipus d'inscripcions, són inscripcions que es feien a l'època romana, les sàniques romanes a vegades ho porten, però aquest senyor era de la plana de Vic, de llatí sabia poc, no sabia que fecit s'escrivia amb C i no va escriure més. És molt curiós, però diu me fecit, Fèlix Saborit me fecit 1773 escrit amb una placa de marbre que val la pena també que quan es faci alguna cosa a les Adoberies és un dels punts que cal senyalitzar com a homenatge a aquest senyor i que si de passada li podem restaurar el molí doncs realment recuperarem un altre element patrimonial de la ciutat de Vic. I a partir d'aquí, doncs aquí tenim les Adoberies amb la seva estructura característica. Tenim les Adoberies amb la seva estructura característica que la tenim aquí. Fixeu-vos que a partir d'aquí se'n van creant, per tant totes no són ben bé del mateix moment, però ja es creen amb aquesta dinàmica, que és la següent. Totes tenen una planta baixa on hi arriba l'aigua, la part de baix, on es fan totes les feines de neteja, totes les feines de netejada, d'escarnació, d'estovar, hi ha tots els safarejos, etc. Els dos pisos del mig, generalment, no es fa tot el tema de l'adoberia, tot el tema del polit de la pell, tot el tema del polit últim, d'estovar les pells, de treballar-les, tot el tema de curtit, diguem-ne. I després, a dalt, que és el que li dona la característica més típica, hi ha els assecadors, perquè això es treballa sempre amb moll, la pell es treballa amb moll, i llavors has de pujar a dalt als assecadors, perquè als assecadors la pell s'ha d'assecar. I s'ha d'assecar amb unes condicions importants. No li pot tocar el sol, s'ha d'assecar a poc, no hi pot haver contrastos de temperatures, ha de tenir vent i aire, i per tant això és el que fa que es construeixin aquests assecadors, que són els que donen la fesomia aquesta a la ciutat. Aquí tenim una altra vista des del pont de ferro d'ara, on veiem clarament aquesta estructura, veiem la part de baix, fixeu-vos que aquí hi ha la vegetació aquesta de ribera, aquí hi ha aquest canal que us deia, que de fet servia per donar aigua del molí d'en Saborit, que és allà. Per tant, aquí hi ha aquesta canalització de ribera. Aquí, si us mireu aquestes, un altre dia us hi passareu, però si us mireu aquestes portes, totes aquestes portes tenen una palanca que passa per aquí, de sota hi passa el canal, diguem-ne. Per tant, és un altre element important. Aquella planta que us he dit està aquí. Tenim el pis de dalt,
dels dos pisos aquests, més moderns o més antics, però sempre en funció d'aquesta feina, i a dalt de tot, i tenim els assecadors en molt mal estat, i perquè vegeu com s'han deteriorat i com cal fer alguna cosa, aquí veieu, aquí és des de dalt de l'assecador de la Tuta, perquè vegeu com són fets, són pilars, és tot obert, aquí hi ha uns porticons, fixeu-vos que l'aire entra per tot arreu, és tot fet a base de llistons de fusta, ara és un perill, el senyor que ens hi va portar ens va dir, bueno, si baixeu, no trepitgeu només una fusta cada vegada que el peu sempre en toqui dues o tres, vull dir que realment és perillós, però perquè vegeu, l'aire passava, diguem, dos o tres pisos, l'aire passava tant de dalt com de baix, i això és un dels problemes que cal tenir en compte a l'hora de restaurar aquestes adoberies, perquè és clar, aquests pisos no tenen la mida per ser habitables. Llavors, com que s'ha de conservar la funció i s'ha de conservar la forma, hem de fer anar una mica l'imaginació per veure què s'hi pot fer aquí dalt. I això sí que és una cosa que penso que cal la pena, abans de fer res, molta creativitat per veure com es pot preservar aquests espais sense haver de fer mal bé, però que en canvi s'hi pugui donar un ús i veure quins usos s'hi poden donar per no perdre la funció. I us poso aquesta imatge perquè vegeu fins a quin punt s'ha deteriorat. Aquesta imatge és de quan es va trobar, jo vaig passar per aquí, quan es va trobar el baluard, diguem-ne, de l'Escorial, que vaig venir a mirar-me a l'altre a veure si eren iguals. Això vol dir que això era entre el setembre i l'octubre de l'any 2008. I en aquell moment vaig fer jo aquesta fotografia. Quantes persianes es veuen? Quantes persianes es veuen? No vull dir ni una. Per tant, us ho dic perquè no fa ni 10 anys, fixeu-vos, perquè us fixeu, el ràpid que s'està deteriorant un espai tan important com aquest. Jo fa menys de 10 anys vaig poder encara retratar això tot passant, i aquesta no recordo la data per això, i en canvi, doncs no en queda ni una. Per tant, no sols cal fer alguna cosa perquè no tenen bon aspecte, sinó que s'estan deteriorant molt ràpid, i realment val la pena tenir en compte. En 10 anys han perdut la majoria d'elements de fusta que quedaven. Algun detall, aquí veieu un detall del pla parcial, del pla especial, perdó, que va fer Miquel Sorinyac, perquè vegeu l'estructura de cada una de les adoberies, i ell les va més a més datar, i va mirant des del segle, algunes del segle XVIII, del segle XIX, fins a mitjans del segle XX, per descomptat. Aquí teniu les restes d'alguns d'aquests safaretjos on hi arribava l'aigua, en aquest cas de l'adoberia de la Tuta, que és una de les que hem pogut visitar. I només per acabar, no sé si... Només hi ha aquella zona. Només per acabar, només fer una mica de reflexió, mireu l'aspecte que tenen ara. I realment aquesta és una fotografia feta de fa un any o dos, des d'una de les adoberies, perquè vegeu l'aspecte ruïnós que té un barri, que no podem deixar així, per la importància no només històrica, sinó tant històrica com arqueològica, com d'interès etnològic. I jo, i aquí ho deixaria, aquest barri va començar a deteriorar sobretot l'any 1975, quan es van anar deslocalitzant totes les pedreries, i des del 1975 ara seguim un procés molt ràpid, molt ràpid. Però jo només el que volia és donar una mica el context històric i fer-nos una mica conscients de la importància del barri, no només per les restes que queden, sinó per la importància d'aquest barri pel coneixement de tota la ciutat de Vic. No només dels artesans, no només d'un barri perifèric, no només d'una gent treballadora, no només de... sinó de la història conjunta de tota la ciutat de Vic, i no en un moment puntual, que algú us ho pot dir, sinó des dels seus orígens. Per tant, sí que realment val la pena, és un projecte de ciutat, i val la pena invertir-hi perquè els resultats del que en puguem treure no és sectorial, sinó que beneficia a tot el conjunt de la ciutadania des de tot arreu. I aquesta és una mica la idea que venia a donar avui en el que era el context històric. Si hi ha alguna pregunta, jo, si la sé, ja us he dit que no soc especialista en el tema, però si la sé, sí que he de respondre. Estaré molt de gust, la contestaré. No sé si us he aclarit o us he embolicat més. Sí, moltes coses, no? Però el tros de muralla del mur de la Santa Teresa segueix la muralla romana? Sí, no n'he parlat perquè jo sé que llavors hi ha una cosa de coses. És que no ho sabia jo, això del muralla romana, és veritat, eh? No, és que no se sap, perquè a més a més, t'he de dir que és semblant hipotètic. És a dir, el problema d'aquesta muralla és que queden pedres, no tens elements per datar-ho, llavors
Això és molt difícil de dir, però si no t'arrisques una mica a dir-ho, mai visualitzes, que és el que hi ha passat sempre, la ciutat romana. Per tant, com que hi ha diferents elements, ja sé que fem un puzzle de 1.000 peces amb 5, però clar, comencem-les a posar, podem anirem trobant. Que quan ho has dit, et dic, costa. És que és molt important, jo penso que és molt important. Jo això, de totes maneres, l'Ajuntament no em va fer cas, però ho vam presentar, aquesta hipòtesi, la vam presentar a l'Ajuntament l'any 1980, no, 94, 95, hi ha un projecte amb aquesta hipòtesi de la ciutat urbana, entrada a l'Ajuntament en el programa d'arqueologia urbana l'any 95, però ningú n'ha fet, només venim cas. Què et volia dir? Sí, la muralla, les baluars de la muralla segueixen l'antiga muralla del Morro. Tothom sap què és la muralla del Morro? Espera, Vic té això, té la muralla medieval, però de seguida van créixer barris a fora de la ciutat. A l'edat moderna, aquests barris de fora de la ciutat van ser molt importants. Però a l'edat moderna, sobretot durant el segle XV i segle XVI, a tot Catalunya hi van anar havent diversos episodis de pesta. Després de la pesta negra del 1348, doncs es van anar succeint diferents moments, com ara tenim epidèmies de zika i de grips i de coses d'aquestes, doncs en aquell moment el mal que es feia, que hi havia, que s'encomanava, era la pesta, no? I hi van haver diferents episodis de pesta. L'única manera de poder-te alliberar de la pesta, i menys més en un moment on les condicions higièniques no eren les d'ara, era aïllar les ciutats, aïllar-se perquè no entrés el virus de la pesta. I la manera d'aïllar-se és sempre que no poguessin entrar a les ciutats ni persones ni mercaderies. Això vi que era impossible, perquè la meitat de la ciutat vivia fora. Llavors, a tota pastilla, per poder evitar això, van construir el que se'n diu la muralla, que em van dir la muralla de la pesta, dit amb les paraules de l'època, la muralla del Morro. Del Morro vol dir la pesta. I que és un mur perimetral, un mur que no té pretensions defensives, però que envoltava tot això que us he ensenyat en gris. Això, espera, us ho ensenyo, tant si ho trobo. Aquí, veieu? La muralla del Morro, en comptes d'agafar el que feia la muralla medieval, que fa això, la muralla del Morro van fer un mur mal fet, fet de qualsevol manera, més a més trossos de totxo, pedres diferents i això, que fa tot això. És a dir, segueix tots els barris que hi havia cases en els carrers que marxaven de Vic, el carrer Sant Pere, no, que això és la calla, la calla, aquí el carrer de les Anglaries, venia cap aquí, passava per aquí a l'Escorial, al mig del pati de l'Escorial, passava cap aquí, passava cap aquí a la que és la Torre dels Caputxins, passava cap a la zona de Santa Clara Vella, arribava fins al portal de Manlleu, ja ho veieu, que envoltava tota aquesta zona que és negra, que és tota la zona que hi havia població. Val? Aquesta muralla no està gaire ben feta, però és molt important, perquè és la veritable muralla que ens diu els límits de Vic. D'aquesta muralla se'n conserva pocs trossos, però en van sortint de tant en tant. Com que no és vistosa, la gent se la carrega. I ara estem intentant també barallar-nos amb l'Ajuntament perquè intenti preservar una cosa tan important. Hi ha un tros molt maco, que això sí que si ja us ho anunciarem perquè encara estem planejant, però estem intentant fer una visita, que és el que et deia, que anirà pel juny, que anirà des del Molí del Grell fins al Molí Bensaborit, per parlar de coses, fer una caminada arqueològica que organitzem des del CIAL, per parlar de coses arqueològiques que s'han de preservar i que estan abandonades, diguem-ne, també que sabem per què les galeries. I aquí hi ha un tros, aquí darrere del carrer Sant Pere, hi ha un tros que és bastant important, carrer Sant Pere, perdó, aquí, veig el mapa de Tor, que no equivoco. Hi ha un tros que és bastant important, que és que es conserva molt bé, als darreres del carrer Sant Pere, que també està en perill que li passi alguna cosa. També se n'ha trobat un tros a Santa Teresa, se n'ha trobat un tros entre l'Escorial. L'altre dia em van explicar que cap d'un carrer de Murt també hi ha un parell de... hi ha un tros, hi ha un tram de paret que està arrebossada, que ha caigut arrebossat i que sembla que pel parament també podria ser de la muralla del Morro. Vull dir que se'n van trobant trossets. Ara, us he de dir que aquesta muralla del Morro tan famosa, no hi van passar ni homes ni mercaderies, però la pesta sí. La pesta sí que va entrar, i ara ens documenten diferents episodis de pesta. Però sí que aquesta muralla del Morro va servir perquè aquesta muralla va seguir el mateix traçat, després, o sigui, els baluars i les fortaleses van seguir el mateix traçat que la muralla del Morro. I per tant es van trobar els baluars seguint la muralla del Morro, però no es van quedar.
Sí. Parlaves dels clocs? Sí. Se suposa que estan a dintre els edificis. O sigui, del canal cap a dintre, no? No ho sabem. O és una suposició, això? No ho sabem. Jo crec que estaran cap a dintre pel fet que el riu podia haver anat més alt, perquè al canalitzar el riu segurament la part és una mica del seu sentit natural, i per tant jo crec que se'n poden trobar a dintre, que és molt important que pugui ser així. Però per trobar-los s'han d'aixecar els paviments, sí. Vegeu que no caigui l'estructura. No, ja, això no hi ha problema, això hi ha tècniques per fer-ho. O sigui, per trobar-los simplement s'ha de fer una obra de rehabilitació ben feta. I qualsevol obra de rehabilitació ben feta, a part del projecte arquitectònic, ha de tenir un projecte arqueològic. I el mateix rehabilitar l'obra, tot el que s'aixeca ha d'estar controlat. I en el control hi ha d'haver un arqueòleg que practicarà l'excavació, evidentment, del lloc que quedi, de la mateixa manera que l'arquitecte no hi caurà pas la casa a sobre. És a dir, s'ha de fer, no es pot ara ni aixecar, no. En el moment en què es faci s'apuntar l'edifici per rehabilitar-lo, doncs en aquell moment s'ha de tenir en compte que no només s'han de passar clavegueres, sinó que també s'ha d'estudiar el subsol. Només és això. I un cop ho tens en compte, cap problema, ningú pensa en el que s'ha arruïnat perquè li han posat les canonades. I bé, s'ha de fer forat, doncs al moment el mateix de fer forat, doncs es fa ben fet, es fa arqueològicament, es documenta, i tenim tota aquesta informació, es retrata, es fa les reproduccions, si convé es reforma, a vegades no costa gaire, s'ha de reformar una mica el plan, però aquesta sala, que era molt lletja, que no hi ha res, i hi ha aquestes bases que són maques, doncs guai, i farem el menjador, que així aquestes bases les podrem... I pot fer molta cosa amb disseny i creativitat. Això. Són propietat de l'Ajuntament o privades? Aquest és el problema, són propietat privada. Som propietat privada de persones que, a més, han deslocalitzat les empreses, tenen les empreses en un altre lloc, i aviam, sí que els importa. No estan, jo crec que estan dolguts de com ho han de tenir. Però veuen una possibilitat de negoci més enllà d'un bé per Vic. Llavors, posar, suposo, tenir en compte la propietat, que per cert ha fet una feina, poguent-ho mantenir, que a la que se'ls ha declarat bé cim, han perdut la possibilitat de fer-hi un hotel de luxe, i posar d'acord, perquè tots d'això en fem un bé comú, té els seus problemes i costa. Això no vol dir que no s'hagin anat intentant. Jo, per exemple, sé que molts propietaris estan molt preocupats i que s'estimen molt les adoberies i que van batallar molt perquè no les tinguessin a terra. I per tant, cal tenir-ho en compte i cal respectar que és una propietat privada i és casa d'algú. Però sí que cal, jo penso que cal treballar sempre des del respecte, no des de l'allò, s'ha de protegir i tu qui has de fer perquè ets dolent si no ho fas, sinó més aviat al contrari. És a dir, intentem fer un honor a la ciutat que tenim, intentem fer la ciutat més maca, intentem que en aquest barri s'hi pugui tornar a viure i aquesta casa que et porti el nom del propietari que ho ha fet possible. Intentem buscar solucions o intentem que, bueno, que aquest senyor no hi podrà fer un hotel, però... Jo a casa meva li podria fer, sí, li podrà fer un hotel, però li podrà fer uns pisets, uns estudis d'artistes, que potser doncs hi podrà fer un certamen que es pugui portar, com s'ha fet aquest espai aquí, doncs que mira, hi porta gent. S'ha de buscar la manera, perquè això sí, és molt important, el vecín, quan una cosa és vecín, no s'hi pot fer el que s'hi vol. I no s'hi pot fer res sense el que s'hi vol. I el vecín no només és vecín per l'estructura, que això és molt important, no només és vecín pel que hi ha, sinó per l'ús. Per tant, un cop rehabilitat, el barri ha de seguir semblant un barri adober, perquè si no perdrem tot el que és important. Els edificis en si mateix no són el més important del barri. Llavors aquesta és la dificultat. El que s'ha trobat a la junta, sí. Aviam, és autèntic o...? Mira, el que s'ha trobat, el problema és que el propietari de la tuta, molt bona fe, no és arqueòleg, està molt interessat en les seves coses i ha anat, com que és a casa, s'hi va anar fent. I francament, no ho sabem. Tot el que es veu allà, tot el que es veu allà, quan visites allà, fiques les mans al cap del que hem deixat de saber. Però bé, s'ha fet amb bona fe i el que sí que es veu com a mínim és que hi ha potencial arqueològic sota de les adoberies. Sí, no hem vist això. Jo, en aquest senyor, com ho va ensenyar, hasta li vaig demanar, estava disposada a anar-me'n al lloc on havia abocat la runa. Perquè pot haver destruït... Hombre, i segur que hi ha material romà, li vaig dir, digui-me'l l'abocat, jo no ho diré ningú, però digui-me'l l'abocat. Va dir que havia arribat a l'arra. A tot arreu, no, Per tant, que se'l sí que des que es va entrar allà i que ell va començar a entrar en diàleg, això el que se li va dir és, per favor, no toqui res més. I en principi, no hi toca res més. Entre les coses, perquè és perill de l'estructura.
però no hi toca res més en principi perquè hi ha trossos que no ha excavat. Ell diu que no hi troba res, però estic segura que no el coneix el material que no hi troba. Aquest és un problema. Escolti, el fet que s'hagi destruït tot el que era la fàbrica no, no es perd valor perquè és clar. Tot això quan destem ara era la fàbrica. Sí. No té valor per conservar-lo? A la fàbrica, la fàbrica Colomer. Mira, poder sí, valor arquitectònic, però no a uns usos un cop estan catalogats. Potser ara hauria tingut sentit, sí. Valor arqueològic no se n'ha perdut perquè s'ha excavat tot a l'espai de la fàbrica, s'ha excavat tot i s'ha trobat, ja es va fer amb molta sensibilitat al moment de construir-la, a tot arreu on hi van passar llocs, van passar cada vegada d'intervenir en terra, el doctor Junyent va fer una excavació molt ben feta i es va trobar a la necròpolis i ara quan s'ha destruït això, quan s'ha desmuntat, també deixant aquest espai públic per rehabilitar una mica aquest àmbit, doncs també s'ha fet sempre sota control arqueològic, s'ha fet ben fet, vull dir que es va trobar el baluar gràcies a l'excavació aquesta. Si és clar, una cosa en destrueix una altra, també es farà de veure aquí què es fa quan estigui, què es preserva, què no es preserva, què val la pena conservar, què no, les més antigues, les més modernes, que siguin totes. Això també és tot una feina de debat ciutadà, que penso que també és important, però que penso que som una ciutat prou bonica com per tenir. Jo penso que Vic té un gran patrimoni i penso que potser no ens en tenim tant, que som una mica mimats en no conservar-lo bé i en no donar-hi el valor que té. França tinguessin una cosa així, hores d'ara tot serien museu i un cos de gent amagat. És veritat, i en canvi aquí ens n'anem allà a mirar-ho, fem el viatge per anar allà i aquí no ens ho acabem de creure. Millor, es veu que millor hi havia un barri d'aquests, millor anar a fer la compta, hi havia un barri d'aquests, presumptament, tranquil·lament, va pagar tot el que calia, ho va expropiar tots els propietaris, s'ho va quedar i ha fet un barri. Aquí no podem estar d'això, ho hem de fer entre tots, però no penso que la qüestió de saber una mica el que hi ha entre mans. Una cosa, les obreries que estan del carrer de les obreries en amunt, sí, tenen la mateixa importància per les obres? Jo crec que sí. El carrer aquest de les obreries és un carrer que es construeix aquest mateix moment després de la... Potser no són tan vistoses, però tenen la mateixa importància. Precisament el que et dona és el que et dona la... Són del mateix moment. N'hi ha de més noves, n'hi ha de més velles, però són del mateix moment. I el que és important és que et donen la fesomia urbanística del barri. Si només tens una fila d'obreries, no tens un barri. I aquí conservem tot el barri. Les que es volien tirar a terra eren les de darrere, perquè totals són lletges. I en canvi, doncs no es poden tirar a terra, perquè evidentment el que et dona és que tenim, no tenim unes adoberies, tenim un barri adober, un barri sencer dedicat a l'art de la pell, des de com a mínim el segle XI. Segle XII, esclar, és una cosa que val la pena conservar. L'ús, és un ús que s'ha continuat i no el podem perdre, perquè ens explica com a ciutat. Si de Can Bofill i Can Cendra podien ser adoberies. Podien haver estat adoberies, sí. No ho sabem, per això... Com que és el sistema, el mateix sistema de secar. Sí, podien. Com el carrer Verdaguer. Sí, bueno, va haver-hi un moment, a més que les adoberies es van escampar per tot arreu, i aquí només van quedar abans, just abans de tornar-se, just abans de la sèquia, explicar coses, però cal que podria explicar més, just abans de la sèquia que van fer en Saborit, just abans, de fet, l'art de la pell, el treball de la pell, és l'única indústria que hi ha aquí a Vic, perquè la revolució industrial es va donar roda, manlleu, etc. Llavors és l'única activitat artesanal que hi ha aquí a Vic. I es va estendre per tota la ciutat, es va deslocalitzar d'aquí i hi havia adobers per tota la ciutat. Al fer-se el canal i facilitar aquesta infraestructura, al fer-ho molt més còmode, va haver-hi com un retorn de la gent aquí, perquè llavors havia quedat durant una època que tingués la feina bruta i després la gent s'enduia les pells. Llavors es va tornar, sembla que arreu del canal i tot es va tornar a concentrar més en el barri d'aquí. I se sap com és que s'estableix aquí Vic l'ofici de la pell? Com és que aquí s'estableix i agafa aquesta gran importància? Perquè tampoc hi havia tant bestiar aquí, d'on provenien aquestes pells? Bueno, de tot arreu, però sí, estem en una comarca ramadera. Bestiar n'hi havia, no, a l'època medieval, ramats de xais, ramats de vaques, tot el poblament de tota la plana de Vic és tot dispers, de Vic, de bestiar n'hi havia segur. És un gremi artesanal com un altre, el que no tenim són mines de ferro, però bestiar sí.
perquè si establís tan, sí. tan fort. Sí, sí, jo això no ho veig, no ho veig difícil. I a més, primer hi havia més blanquers, que eren els que curaven més, que era bestiar gros, i després aquí es van especialitzant ja més en bestiar petit amb ovelles, i amb ovelles, aquestes coses. Sí, sí, no, això no ho veig, no ho veig difícil, el fet que s'establissin, perquè una de les coses que es diu molt és que els barris adobers, sobretot els medievals, el que és més idoni per treballar-ho, són riuets ai senyor com el nostre. Eh? El Ter no serveix. Eh? Són rius massa grossos, perquè la gràcia són riuets que portin poc aigua, que facis peu molt fàcilment i que puguis treballar amb els peus a l'aigua. I això porta l'aigua corrent però no se t'emporta les coses. I diuen que aquests riuets així petits, que no serveixen gaire per res més, doncs serveixen molt per la pell i que sempre a Igualada s'ha posat també en un lloc molt similar i en altres llocs que han tingut, que tenen adoberia, també tenen aquesta estructura. Bueno, fantàstic. Sí,